segona ponència, que serà a càrrec del nostre amic i company, en Pep Plaza, que també aquí, si pots pujar, si vols, ho dic així, venim en Pep Plaza! Molt bé, en Pep Plaza, conegut ja per tots, amb les seves múltiples cares, conegut bàsicament per les imitacions, doncs està molt vinculat als Pastorets de Mataró, no? On devies començar, al teu poble, i bàsicament això, és conegut també, els seus inicis van ser a la ràdio, si no tinc mal entès. Bueno, ràdio i... A la ràdio i a la tele, al teatre... Estàs parlant professionalment. Professionalment, més que res per conèixer el personatge, no? Va començar a la ràdio, després a la tele, no? Guitarres l'Efectivament, en Lluís Canut. Efectivament. Exactament. Posa-li el micro, Bernat. Tenim el Bernat, que és el júnior, és el teu fill, no? Sí. Un aplaudiment molt fort per les guies de so. Efectivament. Gràcies, Bernat. Efectivament, i a la tele el vam començar a conèixer amb el Set de nit, amb Antoni Soler, no? I després amb el Cracòvia, i ara actualment tens l'àrdua tasca de mitjà jamón. De jamón sí que fota. Bertino Osborne, Toni, també faig de... Ai, no, Toni, no. El Jordi. No, és que em preguntaves quins personatges fas i ens hem oblidat del Bertino Osborne. Com el fenómeno. Claro, el fenómeno, que me dijeron un día tienes que hacer de Bertino Osborne y mira. Tiene un copón así de vino. Bueno, i l'àrdua tasca també de ser president del govern. Home, això és el més difícil. Això és complicat. Sí, fer de president del govern. Tot i que em van dir, per fer de president del govern no has de fer massa coses. O sigui, no has de fer res. Veure-les a venir. Està allà. Doncs res, callo jo, que t'he vingut a escoltar tu, i no res. Molt bé, Dani, doncs un plaer. Esperem gaudir i fruir amb la teva guitarra, la teva interpretació. Farem el que podrem. I que ens expliquis una miqueta, no? Això de com disfrutar, com fas tu, sembla que disfrutis, no?, quan estàs treballant. Doncs a veure si nosaltres ens pots encomanar una mica això. Molt bé, gràcies. I em sembla que inclús, Toni, pots baixar-lo una mica, perquè estem aquí en família i potser una mica, si en algun moment em surt el Boris Izaguirre i fot un crit, marxareu tots, ara quasi que molt millor, no? Millor. Si no ja projectarem, En primer lloc, bon dia a tothom. Agrair a la coordinadora i a l'organització en general que hagin comptat amb mi per aquesta masterclass, que, clar, sona molt gros, això. A mi quan em va trucar el Josep Maria de Ramon, de Mataró, de la coordinadora, i em va dir per fer una masterclass, dic, home, masterclass, dic, jo faré el que podré, perquè no n'he fet mai cap, per tant, si és que ens hem d'agafar el que farem ara com una masterclass, que sapigueu que avui m'estreno. Per tant, m'estreno amb vosaltres, que ja està bé que sigui gent vinculada als Pastorets, que són el bressol una miqueta de tots els actors i actrius professionals de Catalunya a dia d'avui. Crec que estem tots els que estem aquí d'acord. Suposo que molts dels que esteu aquí esteu vinculats d'una manera o altra amb els Pastorets, ja sigui dalt de l'escenari, o al darrere, o coordinant, etc. Agrair-vos també que hàgiu... Perquè, clar, estàvem contraprogramats. Teníem aquí una masterclass i, bueno, és un èxit perquè veig que en som bastants, més d'una trentena o una trentena. I era difícil perquè alhora estem compartint xerrades, taules rodones d'altres àmbits. Ja heu triat venir aquí, per tant intentaré que us ho passeu bé i que us serveixi d'alguna cosa, si més no que ens anem tots amb experiències i vivències i coses que vulgueu saber o que vulgueu preguntar i que, evidentment, quan ens veieu per la caixa tonta, que dic jo, per la tele, doncs, evidentment, no ens podem comunicar. Dit això, el fet d'estar en un congrés de pastorets és una cosa que no us hagués imaginat mai, perquè, vull dir, és una cosa, quan em va trucar el Josep Maria de Ramon, dic, hòstia, un congrés de pastorets? És fort, És fort. Però, ostres, molt bé que hi sigui el congrés, no? I que entre tots els grups de teatre de diferents indrets de Catalunya doncs posem les nostres inquietuds, les nostres vivències, etc. En primer lloc, si us sembla, jo us faig una petita pinzellada, els que em coneixeu ja sabeu més o menys, ja ho ha dit el Toni, d'on vinc, intentaré detallar-vos una miqueta més i a partir d'aquí, si us sembla, jo havia centrat el taller o la xerrada o digue-li com vulguis, el masterclass, amb l'humor dalt de l'escenari
i com no caure en l'estracanada ni caure en la rialla fàcil, que és el que a vegades, per desgràcia, passa, no? Que no sabem contenir-nos i a vegades, en comptes de fer humor, sembla que estiguem fent una xarlotada, una estracanada més que una xarlotada, perquè pobre ho feia molt bé, el xarlot ho feia molt bé. Jo començo amb 13 anys, o sigui, jo de fet, de petit, descobreixo el teatre gràcies al professor de matemàtiques d'EGB. I diu, hòstia, què té a veure, no? Doncs el meu tutor, el senyor Quirós, ens feien dir de senyor Quirós, tenia la bona costum el divendres a la tarda, ell el dilluns ens donava un poema i ens deia, imagina't, el professor de matemàtiques, i ens deia, estudieu-lo i el divendres a la tarda doncs farem interpretació. Era com un fi de festa, un cap de setmana, i aleshores aquí vaig descobrir que pujar a la tarima de l'aula doncs em donava molt bon rotllo i sempre hi fotia cullerada. Sempre aquell poema doncs deia de tot menys el que deia el poema. I allà vaig descobrir que això de pujar a l'escenari, interpretar i fer riure m'agradava molt i m'agradaria dedicar-m'hi. Això potser devia tenir 11 o 12 anys. I vaig tenir la santa sort que un dia que plovia, per Mataró, a la Riera, buscant aixopluc, amb un company vam entrar en un lloc que es deia Sala Cabanyes. Hi havia tot un complex on jugaven a bàsquet, on hi havia uns avis jugant al dòmino, molt de fum, perquè es podia fumar a tot arreu. Vull dir, allà es feien els pastorets, però l'infern ja el tenien allà a la sala, saps? En qualsevol moment sortirà el satanàs per aquí. I de rebot, en aquell moment recordo que tenia 12 o 13 anys, entrem amb aquest company i obrim una porta, com ara una sala com ara la que tenim aquí, la sala Folch i Torres, obro, i veiem uns nanos amb unes forques, amb una música. Hòstia, això ens va enganxar, ens vam seure amb aquell amic meu, i des d'aquell dia fins a dia d'avui tinc aquest vincle amb el teatre, amb el món de l'humor, de la interpretació, etc. Allà va ser, quan a mi em fan entrevistes, i abans ho comentava amb la Mariola Dinarès, quan em fan entrevistes, sempre una de les coses que surt és Sala Cabanyes i Pastorets. Intento que surti sempre perquè és per la gent que no hem tingut la sort de poder estudiar o bé a l'Institut del Teatre o qualsevol escola especialitzada en arts escèniques, els que no hem tingut la sort de poder-ho fer, si hem tingut la sort de poder experimentar, ja sigui Pastorets o estar en un grup de teatre amateur, doncs és la nostra escola. I per això sempre a les entrevistes intento donar-li un ressò important, una rellevància dintre de l'entrevista, perquè és d'on vinc. A partir d'aquí, als 27 anys, soc conscient que amb els Pastorets ja ho he fet tot, perquè vaig fer un paper dramàtic, però que pràcticament un paper molt ingrat, perquè els que feu l'Estel... D'aquí quants feu els Pastorets de l'Estel de Natzaret? Hòstia, molt repartit. D'on sou? La Palma. Bé, de l'Estel de Natzaret jo feia el germà del fill pròdig, l'Abderó, i el director que tenia en aquell moment, el Josep Maria Cusacs, se'l sigui, em deia, Pep, aquest és un paper molt ingrat, i jo quan era... Clar, jo era molt jovenet, potser tenia 15 anys quan vaig fer l'Abderó, 15, 14, 15, no en tenia més, perquè va ser arribar i començar a fer coses en aquell teatre, no?, a la Sala Cabanyes. I em deia, és molt ingrat, i jo no entenia ingrat, però per què? Ingrat perquè diu, perquè té molt poc text, però hi ha de ser-hi amb el germà, ha de ser-hi amb el pare, i aquí el que val més no és com projectis, perquè pràcticament tenia frases, vull dir, ja sé, l'Abderó, pare, sembla que per la traça és un peregrí, què fa? Plora. I aquí s'ha acabat. Farà que el... Pare, silenci, i un mot. O sigui que... I aquí vaig experimentar el fet que estar dalt de l'escenari sense parlar, hosti, podies fer emocionar la gent. I això a mi em posava calent. No m'agradava, no? El fet que tu estaves a l'escenari, recordo que estàvem en aquesta banda de l'escenari, i a les primeres files senties aquells comentaris del públic, oh, el germà està plorant, el germà plora. Fins i tot el meu pare es va espantar perquè diu, què li passa al nen que plora?
Mon pare, no, això del teatre no ho entenia massa, ma mare sí. Vull dir amb això que vaig passar una miqueta per tots els pals dels pastorets, en aquest cas de l'Estel de Natzaret. Fins que vaig acabar fent el paper que jo era la il·lusió, en aquell moment era el meu objectiu, era fer el Jonàs. I en tan bona o mala sort que el vaig haver de fer totes les representacions, perquè per un canvi generacional i tot plegat va fer que encara que tinguéssim febre i estiguéssim malalts, doncs en Xavi Ribas i jo havíem de fer el Jonàs i Mataties. I ja quan arribo als 27 anys, marxo a la Sala Cabanyes i començo a fer la meva. A partir d'aquí, el que voldria en aquest moment és que vosaltres que sigui una cosa molt interactiva. És a dir, jo puc estar xerrant aquí 2 hores, i si us sembla interessant us ho puc detallar més, però com que fins a dia d'avui hi ha moltes coses que m'han passat i moltes vivències i tinc uns espectacles propis que no tenen, que sí que tenen un text, un guió, però que entren i surten molt de guió, o sigui que vol dir que hi ha molta improvisació. Si voleu fer preguntes sobre el que us sembli, el que vulgueu, podríem aquesta part de la masterclass basar-la en això. I després posaríem a prova, o sigui, en pràctica, si algú dels que esteu aquí vol, coses de les que parlarem arrel de les vostres preguntes que em fareu. Us sembla bé? Sí, home, a veure, quan vas a fer una xerrada amb segons quins col·lectius saps que no et preguntarà ningú. Però quan vas a un col·lectiu com el nostre, que estem avasats a estar dalt de l'escenari, s'entén que tots preguntareu molt i tindreu inquietuds i voldrem compartir tots coses. De fet, amb el Josep Maria Vallès, abans ja hem intercanviat moltes coses, en 5 minuts hem xerrat molt. Per tant, estaria superagraït que compartim vivències i que us pugui respondre, si les sé, a les preguntes que em feu. Així doncs, obro ara un torn d'intercanvi de preguntes i veig que tothom està amb ganes de xerrar. Ja començo jo. Vinga, va, trenquem el gel. Com et dius? Josep Maria. Josep Maria. Aquí molts, o estem en l'àmbit de la direcció, entre cometes, perquè som tots aficionats, o en la representació. Quines tècniques ens podries ensenyar per entrar en el paper? És a dir, com sovint, com molts de nosaltres, hem de representar diversos papers alhora, perquè no som tants per representar obres com Pastorets, que hi ha desenes de personatges, com canvies emocionalment, com manifestes el paper, el nou paper? O sigui, quines tècniques hi ha per concentrar o per... És una pregunta, veus, això que deia que aviam si me la sé o no me la sé, jo et diré el que faig jo. Jo entenc que tu canvies molt, tens molts personatges i... Tinc una esquizofrènia interior que fins i tot el Joan Pera, que també és de Mataró i havia estat a la Sala Cabanyes fent el Naïm, precisament, o sigui, el Joan Pera va començar fent un paper dramàtic. I és molt bo dramàticament el Joan Pera, molt. I per mi és un dels actors més polivalents que hi ha, i molta gent diu, què dius ara el Joan Pera? Sí, el que passa que s'ha especialitzat en la comèdia, va estar durant molts anys amb Paco Morán, i això ha fet que sembli que sigui, bueno, el Joan Pera, però és que el Joan Pera el tindríeu que veure en els seus anys de jove, recitant, fent sagarres, fent el Naïm dels Pastorets, dels millors naïms que han passat per la Sala Cabanyes. Aleshores, sí que és veritat que costa molt canviar, i més quan et tenen etiquetat. Aquí hi ha una història que a mi tothom... Clar, masterclass, en Pep Plaza, actor. Sí, evidentment soc actor, no tinc el carnet d'actor, no he estudiat enlloc, la meva escola és la Sala Cabanyes, és el teatre amateur. Diferència del teatre amateur amb el professional, jo et diria que cap, l'únic és que cobren, i uns cobren i els altres no. I us diria més, us diria que té molt més mèrit el teatre amateur que el teatre professional, perquè el teatre amateur un ha de treballar fins les 6, les 7, les 8, les 9 de la tarda i després s'agafa un bocata, se'n va al teatre i ja està fins les 10, les 11, les 12, la 1, les 2, les 2 o les 3 de la matinada enfocant llums, posant memòries, dirigint, redirigint, canviant coses, etc. Per tant, té molt més mèrit el teatre amateur, no? El que sí que s'ha de fer és un exercici de, evidentment, és molt difícil, perquè jo, per exemple, que estic fent, ara ho poso en pràctica sobre els meus personatges, estic fent un Bertino Osborne, que es un personaje que es muy dicharachero, que hablando contigo como Clar, tinc una sèrie de moviments actorals amb aquell personatge i després haig de fer un Pedro Sánchez
I és molt difícil, ens costa molt, que els moviments d'aquell Pedro Sánchez no s'empastin amb els del rei, amb el rei Felip, i és més que difícil, és quasi gairebé impossible, no? El que passa que amb la veu, amb el gest, amb la caracterització, ajuda molt, amb la intensitat de cada personatge, ajuda molt a que desaparegui una cosa de l'altra. Però és difícil. Jo el que faig sempre és, no és exemple perquè amb el Polònia tenim hores per mirar allò. Ens envien el guió al vespre i nosaltres a l'endemà ja l'hem d'estar tirant aquell text, no? Però el que sí que faig és, un cop ja tinc aquells 10 minuts, un quart d'hora, el que queda és anar passant aquell text jo sol al camerino i posant-me molt en aquell acting d'aquell personatge, perquè et dic, si no, és que moltes vegades jo m'ho veig, dic, hòstia, ara estic fent de Quim Monzó, o estic fent de... Clar, o ara m'ha semblat que feia en Guardiola, no? L'altre dia fent d'espadaler, dic, hòstia, sembla en Guardiola. És inevitable, és difícil, però traslladat al teatre crec que és més fàcil, perquè si una setmana fas un personatge i l'altra en fas un altre, i un és el Satanàs i l'altre és en Lluquet o en Rovelló o el Jonàs o en Jaú o qualsevol dels personatges que hi ha, és potser més fàcil. El que sí que és important és el to d'aquell personatge, l'actitud, però bueno, això suposo que tots ho sabem, tots els directors que hem tingut en el teatre ens ho han dit, l'actitud del personatge. Jo, per exemple, quan feia l'Abderó, jo el veia com un nano que s'havia quedat amb el pare, que el germà era gran i que ell se n'havia de fer una mica de càrrec del pare perquè el pare patia, perquè el pare li havien fotut un sotrac, i en aquell moment jo tota l'estona, clar, jo tenia la tira d'escenes que no deia res, però en tot moment l'actitud d'aquell personatge no havia de defallir, perquè el que ens passa moltes vegades, i això és un clàssic, és que estem esperant que vingui la nostra rèplica. Això. I moltes vegades ens enganxa el tòpic, perquè estem badant o perquè... El que és important és com si allò fos el primer cop i com que allò és una vivència que estàs passant. Estem a la foguera, estem amb l'escena a la foguera, jo estic amb el pare, ja no tinc ni una frase, crec, a la foguera. El coneixeu, qui sou, res. Pràcticament no dic res, però clar, has d'entrar en aquell moment i el que no pot ser és que ens enganxi el toro. Aleshores, viure el moment amb intensitat i el pare que li passa i ja el trobarem, el meu germà ja vindrà, ara ve Satanàs, que li pregunto, per poder tirar la teva rèplica en condicions, perquè si no es nota molt que estem esperant, estem així i qui sou, saps? Ha d'haver un interès o una preocupació per... saps? No, això és que a mi m'ha passat, I aleshores, entre el que em van dir els directors d'aquell moment de la Sala Cabanyes i el que he anat jo aprenent, trobo que això inclús ens passa a nosaltres a dia d'avui en el Polònia, que moltes vegades ens ho diuen. L'has tirat perquè sabies que l'havies de tirar, aquesta frase. Hòstia, doncs encara a dia d'avui, sent professionals i portant tants anys, a vegades ens passa, perquè ens despistem, perquè no estem... Exacte. Llavors, de la pregunta jo crec que el bàsic és... que no és anar a descobrir la sopa d'all, no? Però viure amb intensitat aquell moment i si estàs fent ara m'ho invento, si tu normalment fas el Jonàs però aquell dia fas el Naïm, hosti, aquell dia tens uns altres problemes i aquell dia la teva vida és una altra. I a partir d'aquí és una miqueta el que crec que hem de fer. Tu t'ho llegeixes. Jo porto més la part tècnica, però esclar, som poquets nosaltres. Fas una mica de tot, i si veus de darrere, veus que passa alguna cosa rara, vas allà i dius, això no ho quadra, o això no ho esteu fent bé, o és això, Diu, posi una mica més d'interès, però és el d'una hora lluny que estàs aquí dormint fins que et toca la teva. Doncs ja saps què els has de dir. Bueno, no sé, humilment, Sí, una qüestió en relació al que comentaves al començament, amb aquesta l'estrecanada, que sol passar bastant en personatges còmics, també dramàtics, de sortir-se del guió, sortir-se del text i acabar fent allò muletilles, no? Que diuen en castellà. Sí. Doncs això, que abans passava, el Joan Pere ho feia també, i el Morat. Sí, ho fan. És una mica d'abans, no? Però també ens trobem ara, i això ho dèiem a la sessió anterior, en què el públic que tenim cada vegada és més exigent, per molt que vinguin a veure un teatre ballet, per molt que vinguin a veure Pastorets. Per què? Perquè tenim la tele cada dia, perquè hi ha sèries, perquè hi ha una exigència des del punt
punt de vista que l'espectacle no qualsevol cosa, diguem-ne, s'aguanta. I en les cantarelles hi ha tot això. Però sí que des del punt de vista aquest jo havia comentat d'actor i a veure si dirigim, o en aquest cas els Tardans també i d'altres obres. Però sovint passa, i en els pobles potser una mica més, quan sap que aquella persona té una certa gràcia fent de còmic, ara, el dia de l'obra, o a vegades els assajos, és una cosa que ja hem anat superant, però no sé si et referies a aquest tipus i no sé si us passa encara a vegades també, perquè la gràcia per mi està en què sembli que allò que estàs dient t'ho acabes d'inventar encara que siguin altres. Sí, a veure, jo em referia a l'estirar, a l'estirar a vegades, a l'estirar un acudit o un gag, fer-lo etern i arribar a un moment que allò cansa o causa amb l'estracanada o causa amb el... Sí que és important, perquè jo en l'espectacle que... Jo tinc 3 tipus diferents d'espectacle, un és un monòleg on estic jo sol amb la guitarra, un altre que vaig amb un pianista i un altre que vaig amb una big band. Està totalment tot guionat, és a dir, hi ha un guió, hi ha un text i tal, però hi ha uns moments que jo tinc unes escapatòries i aquestes escapatòries el que has de ser és molt difícil això, però quan parles amb el públic, baixes, fas una mica de Quim Masferrer, fas de foraster, que ell ho fa molt bé això, has de tenir la mida justa i això és molt difícil. És molt difícil perquè pots caure... Us diria noms de... prefereixo no dir... Però hi ha actors o més allà còmics com jo que estiren i al final l'important no és donar molt 2 hores de dalt de l'escenari o 1 hora 30 o 1 hora 40, sinó que és donar poc concentrat i que et quedis amb ganes de més. I això a mi m'ha costat, jo he arribat a fer 2 hores 10 d'escenari i això és horrorós. I la gent, oh, que bé, però això està prohibit, no es pot fer 2 hores 10, jo les he fetes, 2 hores 10, hora 50, 2 hores, i ara m'he proposat i ho estic aconseguint de fer hora 30, que ja és molt, hora 30 sol, en un escenari. Però hora 30 i com a molt et pots estirar després 3-4 minuts de... Però ja està. Ets conscient que moltes coses no han pogut entrar, però no passa res, perquè si no ha entrat tot allò que tens, però la gent ha disfrutat, ha rigut, s'ho ha passat bé, perquè hi ha hagut unes improvisacions, diguéssim, controlades, que han fet que la gent s'ho passi bé, ja no cal posar tot l'altre. Sempre faig la broma de dir, tenia més coses, però les deixem per l'any que ve, així l'Ajuntament em tornarà a contractar. Saps? Dic, i així ja torna l'any que ve. Però sí que és veritat, jo em referia a això, em referia a l'estirar molt les coses, a arribar a un punt d'emborratxar-te tu mateix, perquè la rialla és droga pura, Jo ara us faré la pregunta del milió, no? Què creieu que és més difícil, fer riure o fer plorar? Fer plorar. Fem d'un, dos, tres. Que aixequi la mà qui cregui que és més difícil fer riure. No hi ha més preguntes, senyoria. Clar, és molt més difícil. Fer plorar és... O sigui, fer drama és maquíssim. A mi m'encanta fer drama. El que passa que des dels 27 anys que ja no n'he fet mai més. No n'he fet mai més. El drama ja te'l porta la mateixa vida, no? Vull dir que ja n'hi ha prou. Però no... Crec que és més fàcil. A veure, s'ha de fer bé. Però, hosti, no sé per què. El per què no el sé jo, No sé si algú sabria dir per què és més fàcil. Però, ostres, el riure és com que te l'han de treure, no? I el plorar és com que el text ja t'ho dona sol. No és que no ho sé, és molt difícil, però hem estat tots d'acord en què és més difícil i és més difícil fer riure amb qualitat, no? Diguem-ho així, amb un humor blanc, si és que tenim un text, aprofitant aquell text. Perquè per què, la pregunta a vegades em faig, per què aquell mateix text d'un Jonàs i Mataties amb uns actors fa riure i amb uns altres no? Saps? O l'altra cosa que nosaltres fem moltes vegades, que jo en el monòleg que faig jo sol sempre dic que nosaltres els que pugem a l'escenari sempre ho fem bé. Sempre pregunto, hi ha algú que faci teatre amateur o que faci teatre professional? Dic que estareu d'acord que els que pugem aquí sempre ho fem bé. Dic el que passa que hi ha públic bo o públic dolent. Vosaltres l'heu entès tots a la primera perquè sou del mundillo, no?
però és allò que estem entre cametes i què tal el públic? Avui el públic. Primer acte... Sí o no? Avui no responen. I dius, hòstia, potser aquí... Bueno, ara hem tocat el moll de l'os, un bon dia em va sortir així també fruit d'una improvisació, o sigui, aquesta, que en definitiva és un petit gag que faig en l'espectacle, que tirat d'aquesta manera sona d'una manera, però quan el faig pues, té la seva història i tal, doncs són cosetes que van sortint d'improvisacions i que després formen part d'un guió. I evidentment has de treure una altra història perquè t'entri lloc, perquè és que si no al final tens un espectacle de 3 hores i no hem de fer Ben-Hur, ni els 10 manaments, vull dir que no caldria. Josep Maria, que has aixecat la mà i te l'he fet baixar. Anaves a... A veure, això que deies abans de la dificultat, el més difícil és fer teatre sense parlar a l'escenari. Hi ha una anècdota de l'Enric Borràs, que presentava una obra i tenia un petit monòleg i l'escoltava l'Iscle Soler. Quan acabava l'Enric Borràs la gent aplaudia. L'Iscle Soler es posa malalt, canvien el paper i durant els 10-12 dies ningú va aplaudir quan acabava l'Enric Borràs. L'Enric Borràs li pregunta, el dia que torna l'Iscle Soler el tornen a aplaudir, pregunta què passa, diu, és que la gent t'escolta com t'escolto jo. És curiós, Científica, no? Sí. M'ha recordat l'escena, doncs això, del perdó. L'escena del perdó estan el pare i el fill i arriba Naïm, és el fill pròdig. Clar, aquell moment és un moment de màxim silenci on està fent el seu monòleg el Naïm. Però aquí hi ha dos figures que són el pare que ha patit molt i el fill petit, que hem d'estar ja, no sé, el que dura allò. Si tu has d'esperar rèplica allà, estic convençut que sempre ho faràs molt pitjor que no si ho estàs vivint allò, perquè se't fa curt. Si estàs esperant la rèplica, se't fa etern. És una miqueta això. I aleshores, quan hi ha aquella abraçada dels 3, hòstia, el públic és una altra història. No la sabia aquesta, però interessant. Més preguntes. Primera fila. Com gestiones el fet que estàs fent una escena que resulta que al principi ha de ser tensa o ha de dir, hòstia, en el cas de... Bueno, el nostre cas és dels pastorets d'aquí l'Espluga, l'escena de l'engany, en la qual el Jetser està, que ja no, que ve els pes de nas i ja estic mort. I, bueno, en l'escenari i escenografia i això, tenim animals vius i amb vents. Com gestiones que, en principi, donar una escena tensa, però el bé, i dir això, i la gent... Com tu gestiones personalment a fer-ho. Clar, perquè llavors el públic es despista, el públic riu, el públic mira què ha passat... És difícil, sobretot si l'escena és dramàtica. Si és còmica, la pots aprofitar fent una petita improvisació. Nosaltres fèiem el Jonas i Mataties i teníem un ase i a vegades et fotia queixalada, o a vegades et fotia la pastanaga, o el que portéssim en aquell moment, o els naps, o el que fos. Sí, o és exacte. Però clar, amb una... Jo crec que és el contenir-se com a actor, és molt difícil, obviar el que passa a baix, perquè d'aquesta manera, crec jo, que si tu jugues, si és un paper dramàtic, si tu jugues i tal, potencies que a baix allò continuï, doncs allò se'n va de mare, allò va pel pedregal. Si tu, que saps que allò és inevitable, perquè és un animal, és una ésser viu, i no ha anat a estudi, ni està esperant la rèplica. Aleshores, en aquell moment és anar tirant el paper, si has de fer una pausa, que és difícil, Si estàs tu sol ho pots gestionar més bé, si hi ha 2 o 3 personatges potser és més difícil, però jo crec que la calma aquella de ni riure, ni mira, jo crec que aquí la improvisació envers l'animal ha de ser més d'anar a l'animal i calmar-lo i tal, perquè vegin que forma part d'una naturalitat i que podria passar que aquell animal es cagués, o que aquell animal pixés, o que portés un trot. Vull dir que seria inusual, no? Però jo crec que ho gestionaria així jo. Sí. El personatge del Jeremies, que és tartamut,
hi ha un canvi generacional, és a dir, que algú altre ho agafa i es fa aquest treball humorístic, com pots evitar caure en que sigui una cosa ofensiva o que... No? Una cosa que... Quan dius el Jeremies, perquè aquest deu ser de Folch i Torres. Exacte. Llavors aquí vaig una mica peix, que hauria hagut d'estudiar-me jo això. Quan dius el Jeremies és perquè el Jeremies ja té aquesta dificultat? Sí, té una dificultat en la parla, que és tartamut. Però que ja hi és, de per si. És que ara em va molt bé per una cosa que us explicaré i per això era important que parléssim. Digues. No, això, que té una dificultat en la parla, que és tartamut, i això es potencia i s'explota i és un element d'humor. Llavors, com es treballa perquè sigui en la mida justa, perquè no sigui ofensiu? Respectuós. Aquesta és la clau. Jo, per exemple, faig imitacions des de fa molts anys i el que sempre he intentat és el respecte envers la imitació. La imitació, en definitiva, és un homenatge a la persona que imites. Vull dir, molta gent vol ser imitada. Si ho fas amb respecte i ho fas amb el màxim respecte, no ha de passar res. És dir, l'exemple que et posaré ara és molt clar. A mi l'Àngel Casas em demana... Bona nit, senyores i senyors. L'Àngel Casas em demana que ell té problemes d'erres. Àngel Casas em demanen a mi que imiti el Quim Monzó. D'això t'estic parlant de fa molts anys. Jo no l'imitava. I començo a imitar el Quim Monzó. I, ostres, a mi em sap greu perquè penso, dic, hòstia, jo no puc imitar algú sense fer els gestos. És molt difícil. Jo si faig de president Pujol, m'haig de fer petit, oi? Si jo em faig petit, i faré... És difícil, no sé si no sé si m'explico. A més, és molt difícil fer... A mi és molt difícil no fer-te petit, però voleu fer el favor de callar? Molt bé. M'és molt complicat. Aleshores, amb el Quim Monzó jo li vaig dir... Dic, Àngel, no, i em vaig negar a fer-lo i no el vaig fer, perquè dic, hosti, no, per fer el Quim Monzó, jo haig de fer això. Si no faig això, no em surt. I jo quan ho vaig veure, el dia que ho vaig fer, dic, hosti, no vull fer-ho, Àngel, no vull fer-ho. Després amb Antoni Clapés a la ràdio feia el Quim Monzó, jo igualment feia les ganyotes i feia tots aquests moviments, aquestes respiracions, però era per la ràdio i ningú em veia i tal. I un bon dia el Toni Soler em diu per fer el Quim Monzó a Polònia i dic no. Diu, home, però per què no? Però si el Quim Monzó està encantat. Dic no, perquè em va passar això amb l'Àngel Casas i li vaig dir que no, trobo que és la preocupació, la pregunta que em fas, la mateixa. Li vaig dir el mateix, dic, és que com ho fem perquè no sembli una ofensa, que és un ofensiu, que és poc respectuós, em sap greu perquè és una malaltia, té Tourette, i és com en riure-te'n. I el Toni Soler em diu, no, que caracteritzarem, ja veurà, em va enredar. I vaig fer el Quim Monzó caracteritzat. I això, deu fer anys d'això, 12, 13, 14, no ho sé, fa anys. I em truca un amic meu i em diu, Pep, has llegit l'article del Quim Monzó a La Vanguardia? Dic, dic, no. Diu, vés a comprar, perquè abans l'havíem d'anar a comprar, saps? No és, mira, ens havíem d'anar a comprar-la. I vaig anar, vaig comprar La Vanguardia, llegeixo l'article i l'article deia ja no soc un simple escriptor de columna a La Vanguardia. Ara surto a Polònia. Demano un augment de sou al senyor director. Si la busqueu, perquè l'altre dia me la van enviar perquè me volien marcar aquesta, allà al despatx, perquè venia a dir que, o sigui, a més estava content de la imitació i deia que Pep Plaza es posa en la meva pell, sense precisament això que dèiem, dient exactament el que jo diria i fent les respiracions i els espasmes allà on toquen, que crec que és molt difícil, no? Li poso un però, que és que l'han d'engreixar més. I recordo que després vaig coincidir amb ell diverses vegades i ell em parlava de la seva tartamudesa, de la seva malaltia, del Tourette i tal, i fins i tot
recordo el dia que hi va venir a fer, si ho busqueu per YouTube, ara ho podeu trobar, és molt fàcil, busqueu Quim Monzó Polònia versus Quim Monzó, o no sé com en deien, era una cosa que sortia amb els dos. Sí. Quim Monzó i Quim Monzó, Pep Plaza, Quim Monzó, es busca. Es busca. Aleshores, aquell dia que va venir, estàvem el Carlos Latre i jo passant text en el camerino, ell feia de Núñez, jo de Gaspar, i sentim Quim Monzó, on és el cabron del Pep Plaza? El cabron del Pep Plaza. I bueno, va entrar al camerino, em va fer una abraçada que recordaré sempre, l'article era poc pel que em va dir, que li feia molta il·lusió, i que, aquesta és molt bona també, i m'he permès el luxe, la llibertat, i em treu un pòstit d'aquests grocs, de portar-te una sèrie de frases i paraules que faig servir per il·lustrar el teu personatge. És a dir que, hosti, que el Quim Monzó em digui, jo no diria mai bacon, sempre cansalada. Igual que em digui que no, jo sempre cansalada. Diem-ne, és dir, diem-ne, no saps? Vull dir, el diem-ne, festes ho servir. No diguis llavors, no, diem-ne. I, bueno, l'anècdota aquesta, jo crec que en respecte tot es pot fer i que després hi hagi una miqueta a nivell personal que tu puguis acceptar-ho allò o no. Però a dia d'avui, ostres, tots els personatges que he fet, només vaig tenir problemes, entre cometes, amb el Jordi González, però perquè era un problema de base de guió. És a dir, tu no pots fer un personatge i enriure-te'n de les seves tendències sexuals o de les seves... No ho pots fer. I estava fent Homo Zapping en aquell moment i el personatge, el text o el guió que em donaven no era l'apropiat, jo ho veia, però... I finalment, com que després vaig continuar fent el González però d'una altra manera, perquè, clar, quan et donen el guió has de fer el que et donen, vull dir, és que no tens un altre. Doncs la veritat és que he coincidit algun cop amb en Jordi i ja estava com més a gust, aunque l'imités, ja lo tenía superado. Qué chulo, ¿no? Que te imiten. Perquè ell va dir, no me hace ilusión del verbo ilusionar, però tampoco, no sé com s'ho va fer, que no li agradava, del verb agradar, però que no li il·lusionava. O sigui, que ni fu ni fa, s'ho va fer venir bé, però que no li agrada, com en Molina, en Tomàs, que tampoc li agrada. Jo trobo que el del Molina és molt simpàtic, la creació que ha fet el David Olivares, però bueno, et pot agradar o no, però jo crec que és respectuós, que és... Està en el límit, sí. Molt bona nit. Estem allà. Més preguntes. Em sembla que vol pobre. Cap aquí. En la línia d'això, clar, una imitació, si s'ha de buscar de fer respectuosa, doncs potser no pots exagerar-la tant i precisament al teatre, si no exageres les coses, a l'última fila no es veuen, s'ha de fer tot més gran que a la tele. Aquesta diferència entre la tele i el teatre, tu... El teatre és molt més gran i la tele és comprimit. És en MP3, MP4, és comprimit. A la tele no pots... O sigui, la tele, el que faries en teatre no ho pots traslladar a la tele, perquè si ho transportes a la tele es fa llarg i la gent et canvia de canal, quan vols fer humor, Vull dir, a la tele, per exemple, un gag que duri un minut i mig ja és molt llarg. Un sketch. Un gag seria l'esquetx és així i hi ha gags dintre de l'esquetx. Un sketch que duri 2 minuts ja és molt. Quan van fer l'Ai Papà aquell del rei, que eren 2 minuts i poc, i que era la paròdia que van fer de l'Ai Mamà de la Rigoberta Bandini, doncs ja estava dins el límit. Llavors, exagerar és com el que et diu projecta la veu o no la projectis. Has de projectar i evidentment, si fas una imitació a l'escenari, l'has de recalcar. Però, per exemple, si jo surto, això he demanat aquest, perquè així puc fer-ho. Si jo faig el Pujol i estic aquí i us faig el Pujol, i dic Catalunya és un país molt important, però això, l'altre, vosaltres ho veieu, i ja veieu que la veu és això. Però si jo m'ajupo i us dic que Catalunya és un país important, i tiro endavant i vaig cap aquí, i carai, el català és l'únic ésser humà que pot veure el cèntim d'euro. Vull dir,
Jo estic fent el president, però vosaltres no esteu veient que hagi fet. És més, després de tot el que he fet encara ho caig, però és bona persona, no? Vull dir que un cèntim d'euro. I el català és l'únic ésser humà que el pot veure. Jo el veig abans perquè estic més a la vora i encara pots agafar i ajupir-te una mica més, no? Dius, carai, no? I aleshores quan veus el cèntim dius, què faig, m'ajupo o no m'ajupo? Pissa-lo. Que no m'ha veure el tio. Bueno, això va seguint. Bueno, us l'acabo, el gat. Aleshores, no, perquè veieu que és molt concentrat, vull dir, no es tracta de fer una hora de pujol, simplement veus el cèntim d'euro, pissa-lo, no el ve aquí, què fa el català? El català agafa la butxaca, posa la mà a la butxaca, treu el monedero, pot ser de cremallera llarga o cremallera curta, i cull un cèntim, busca un cèntim d'euro que va collir un altre dia. Aleshores, mira que no vingui ningú, ni per aquí ni per allà, aixeca el peu, tira el cèntim, diu, carai, per un cèntim no, però per dos potser que m'ajupi. Ja està. Amb això faríem l'esquetx del Jordi Pujol. En aquest esquetx que hi tenim el gat de la cremallera, tenim el gat d'ajupir-se, perquè jo el que dic és que des d'aquí no em surt el Pujol. Però si m'ajupo, si baixo a la planta baixa, jo estic aquí dalt, dic Catalunya és un país important i com que és un país important anem fent països, anem canviant, no? I aquest seria un altre gat dintre de l'esquetx aquest, per entendre'ns. I d'una cosa em va portant a l'altra. Jo, per exemple, per imitar el rei d'Espanya, no el Felip, sinó l'Emèrito, sempre dic que és molt senzill. Dic, només heu d'arribar a casa, agafar un polvoró i us el poseu a la boca. Automàticament, aquest polvoró a la boca farà que... Buenas noches. Es para mí motivo de orgullo y satisfacción. Si voleu que sigui un rei emèrito com el d'ara actual, que està a Abu Dhabi, heu de posar 2 polvorons a la boca. I aleshores agafa més greus. Agafa... En estas fechas tan señaladas, ahora me ha tocado el polvorón de almendra y el de coco. I sempre acabo dient, dic, no feu com el meu tècnic de so, els hi dic, això, quan estic fent l'espectacle, ara us ho explico, no tiro així el text, ara us explico perquè és complicat això, Aleshores els hi dic, no feu com el tècnic de so, en Quim, que es va fotre 3 polvorons. I jo vaig dir, hosti, Quim, dic, això és sobredosi. Dic, em vas en 3 polvorons. Dic, i què t'ha sortit? Diu, m'ha sortit l'albiol. I dic, a veure com és, que el poses 3 polvorons, com a cosa de batadoma cirúrgica, de batadoma mafrodoma, l'albiol a partir. S'han d'anar buscant petits gags que facin que la imitació no sigui gratuïta, que tingui la certa gràcia però que no sigui una demo de ara faig aquest, ara faig l'altre, ara faig aquest, ara faig aquest, ara faig aquest, ara faig aquest. Per exemple, hem estat confinats molt temps tots a casa, no? I jo recordo que escoltava cada dia, clar, sempre em van entrant veus noves en l'arxiu, no? Jo no he comptat mai quantes en faig, és una pregunta que tothom em fa i no he tingut cap interès en saber-ho, però en faig bastantes, no? I sempre em van entrant de noves. I en el confinament hi havia un senyor que es diu Fernando Simón, que em tenia prendat. I cada dia era com... donava el parte, I jo l'escoltava i sense jo practicar aquella veu, de tant escoltar, doncs al final acabes fent el personatge, no? Però és un personatge que també m'emporta un altre personatge. Llavors jo quan faig l'espectacle, l'incorporat, sempre dic buenas noches a todos y a todas. Es realmente importante estar en el teatro con la mascarilla colocada para que no haya ningún tipo de contagio. Però aleshores dic, hosti, us heu fixat que aquell cap cada dia anava creixent més de Fernando Simón? Que aquella melena, o sigui, una tofa que ja no cabia a la tele? I la gent, sí, us hi heu fixat? Sí. Dic, vaig pensar, quina casualitat, al cap de poc va sortir tot ben retalladet. Dic, i les perruqueries eren servei essencial. Dic, no serà que Fernando Simón no és Fernando Simón?
I, clar, dic, aviam, us heu fet, feu l'exercici, i ara us ho dic a vosaltres, feu l'exercici d'escoltar Fernando Simón parlant en català i més ràpid. Voleu dir que no és Lluís Llongueras? Tú estás hablando despacito en castellano y explicando cómo está el pico y la evolución. Pero si paso al català i parlo una mica més ràpid, us conso que Llongueras. Agafo una mica de l'oca, xe, i adéu al virus, adéu al Covid, a mi propi, a la com a pel·lícules. No, per mi, gràcies. Volia fer dos preguntes. En castellano, por favor, que no lo entiendo. És broma, és broma. Ja l'has contestat amb els companys, que era referent als actors figurants, no? És una mica que s'acaben compartint moltes vegades amb els primers espectadors, que estan dalt de l'escenari mirant el que passa i deixen d'actuar, no? Però ja l'has contestada. I l'altra era una mica això que deies ara de les velocitats en el parlar. Jo m'adono quan estem preparant els Pastorets, que era el company de Sitges, m'adono que el director, una de les coses que més repeteix, que jo crec que tant repetir-les ja no serveix de res, és no correu, més a poc. Passeu pels llocs, aneu passant. I veig que els actors diuen que no corri, vale, molt bé, ho tornes a fer exactament igual. No, això és una feina que... I et diuen, no corris tant, però no corregut tant ara, no? És igual, és veritat. Quin recurs, quina tècnica es pot fer per tenir consciència de la velocitat a la que parles? Bé, suposo que primer feu lectures, tot i que els Pastorets no cal fer lectures perquè ja ens entri un de nou, però sí que amb les lectures això, no amb les italianes, però sí quan ja passem a fer lectures, sí que es pot analitzar bé cada rèplica i si en algun moment hi ha un monòleg com pot tenir el Jonàs en el temple, que és un monòleg molt maco, el del casament de la Maria, saps? Amb el Josep i tota la història allà en el temple. Clar, el director fer-lo passar per tot aquella... El mateix que dèiem abans, de viure-ho, en aquest cas és el text, no podem recitar-lo com el Pare Nostre o com... no sé, no... Aleshores és una feina diguéssim, individualitzada, de quedar amb aquests que veieu que corren més i dir, anem a passar text, jo et faig la rèplica i tu explica'm això. Bueno, això és perquè a dia d'avui encara m'ho estan fent fer a mi, Jo ahir vaig gravar un gag, que era el rei, que no va entrar perquè anàvem llargs de programa i segurament entrarà el dijous que ve. Jo tenia un monòleg llarguíssim i corria. I corria, i em deia... Treball individual, Sí, Treball individual. Sí, treball individual per frenar jo, i després jo és com ho faria i com crec que és la manera que la persona que tu vegis que va per velocista, que va per Usain Bolt, doncs en aquest dir-li, xato, que estem fent els Pastorets, estem fent teatre, i quedem un dia i anem a passar i anem a disfrutar-ho. Perquè moltes vegades també hi ha la tendència de, així com abans esperàvem la rèplica, la tiràvem i ja estic, també hi ha tendència a dir, hòstia, aquest és el tros més me'l trec de sobre i adéu, ja me l'he tret. I hòstia, no, hem de disfrutar-ho també, perquè precisament són bombonets que ens dona el text, i si tenim un text molt gran no només és memoritzar-lo, sinó que després, aquell mateix text, potser tenim una parrafada què et diré jo, de 2 minuts o 1 minut, i no és el mateix tirar-la que no viure-la, no? I jo crec que és un treball primer individual i després posat en grup, i segur que veureu el resultat, A mi m'agradaria afegir el que diu el meu company, una altra cosa que a mi em preocupa molt, que diuen no se't sent, al fons del teatre, no se't sent, crida. No, però una cosa és cridar... Clar, jo estic fent alguna molt trist, o que tindrà de solemnial de vesprada molt íntim, i no puc cridar, no em surt res. Has de projectar. Aquí està, com està? Jo no t'ho sabia dir com es fa. Jo només et sé dir que una cosa és cridar i l'altra cosa és projectar o parlar alt. En el moment que crides et casques la gola. Si jo amb tots aquests personatges que faig de veu trencada, com pot ser el Llongueras, com pot ser el Simón, com pot ser inclús el Barragán, que els més joves potser no el coneixeu, però els més grans sí.
Sí, señor. ¿Cómo estamos? Bien, ¿cómo estamos? Bueno, comprende. Clar, si jo ho fes de coll o de gola, és que no acabaria els pastorets. Aleshores, no sé, tenim Josep Maria, que ha fet el Satanàs molts anys, vas començar l'any 61, vull dir, a veure, segurament tu no podries cridar de gola, perquè si cridaves de gola és que la primera funció molt bé, però la segona no tens veu, perquè és com quan algú... Jo sempre poso l'exemple que jo, suposo que molts de vosaltres ho sabeu, però perquè no sapigueu, jo soc perico, soc de l'Espanyol. El lloc on perdo la veu jo, sabeu on és? Al camp de l'Espanyol. Primer perquè no et donen masses alegries, però, clar, i com que no ens en donen masses, quan marquem un gol, és com si haguéssim guanyat la Champions, no? Quan allò, moments puntuals, i aleshores allà no controlo, i crido, i aleshores tot va aquí, i automàticament arribes a casa i dius, hosti, he cridat, i això és el que no has de fer a l'escenari perquè t'escoltin al final. Simplement és projectar. Com es fa? No ho sé, s'ha de fer de diafragma, igual que quan cantes. Els pastorets nostres a Mataró tenim tota una part cantada, no sé si els altres tots són musicals o no. Bastant. Clar, i aleshores també és el mateix, no podem cantar de coll perquè si no aprenem a fer servir el diafragma per cantar, doncs quedarem... Ja no només a l'hora de projectar la veu, sinó a l'hora de gesticular, no? Perquè jo com a actor amateur, quan he de cridar o que se'm senti, tendeixo a exagerar-ho, no? És a dir, com fas per controlar aquesta veu que sigui solemnial i a la vegada que arribi al fons del teatre, no? És una miqueta... Fem una prova, treu-me el micro. Això. Ara no en tinc, no? Ara jo estic parlant i estic apretant el diafragma. L'apreto molt fort i estic parlant alt. I suposo que allà baix se m'escolta perfectament. L'acústica és bona, per tant estic projectant. Ara estic cridant! I això és horrorós, és fer d'Àngel Llàcer quan s'emprenya. I tot i així no l'estic controlant i no vaig al coll. Però vull dir que projectar. Perdona, vaig no parlar, ara estic perdut, cap allà, se m'acumula la feina. Abans deies una cosa molt interessant, no? Que preguntaven com fas perquè no corri el text, no? Hi ha una cosa que a vegades, tornar a la lectura. Per exemple, abans de començar a posar, ja en sabem, els pastorets, en sabem el paper, i ho sabem. I diuen, no, la primera el llegirem, el tornarem a llegir. Molt bo. I llegir, clar, la gent quan llegeix té una altra velocitat. No ho diguis de memòria, llegeix el que posa i on és la frase, on és la coma, on és el punt, on hi ha els dos punts, recuperar els signes de puntuació. Això és interessant, per vosaltres que... I també entendre el text. Sí, això per descomptat. Bona aportació. Molt! I t'he escoltat perfectament. I això que el so puja i tu l'has fet baixar. Molt bé, cap aquí. Jo tornant amb el tema de la interpretació del paper, els nostres pastorets, que potser són els únics d'aquí, que són els d'en Pitarra, de Garrofa i Pallanga, que crec que no hi ha ningú de Berga ni Molins de Rei, que som els únics que ho fem, i Santis de Besora, que és on soc jo, doncs són molt en vers. I clar, el problema que té és que els aprenem d'oïda i fem moltes cantarelles. I sobretot les persones, els nous actors, com que l'han après d'oïda, el que fan és això, sempre acaben ficant a les frases finals, les entranyes de Guerra Pura, les Masies s'encarnarà. Cap més com ella tant, temperatures sobre la terra podrà durar, saps? Llavors, el que hem intentat, no sé si tu pots donar més idees, jo ho faig com a directora ara, en aquest moment, havia fet també d'actora, d'actriu, doncs és a veure com matar aquestes cantarelles. Nosaltres els fem escriure, diguéssim, el vers en prosa, perquè s'aprenguin el paper, perquè l'entenguin, perquè el text d'en Pitarra és molt complicat i té unes paraules, no sé si els coneixeu, però són paraules que realment, no sé, costa molt d'entendre, són molt realistes, molt tradicionals, i realment costa fins i tot el que l'està interpretant el que està dient, que no ho sap. I s'ha de primer fer aquest
aquest treball d'entendre a veure què està dient. I com que moltes vegades passa això, que ens el sabem de memòria, dius al paper i dius, no sap ni què està dient. Llavors és això, agafar-lo, punts, comes, saber-ho. I treure la cantarella del vers. Jo diria que aquí buscar algú de direcció conegut, que us pugui, i d'interpretació, bàsicament, perquè en aquest cas a mi se m'escapa molt. Perquè sí que és cert que quan ho escolto dic, hòstia, potser massa cantarell. Però és que el problema del vers és que t'hi porta. Ara tenim l'exemple del programa que s'ha fet al Llop. Vull dir, clar, si fas un segarra o fas una guitarra o fas... Clar, hi ha molts moments que... Clar, o un pàmies, vull dir, és que hi ha moments que t'hi porta a la cantarella. Com respectaries les cantarelles? Jo no... Com feies una obra en vers, no? Sí, jo l'única manera que se m'acut, no sé si ho compartiu, és intentar tirar aquell text com si estiguéssim parlant de carrer, però aprofitant aquells versos. És dir, no ho sé, potser el Josep Maria, que té més experiència, Josep Maria. A veure, ensenyar a recitar un vers és posar les comes i els espais on són. Les pauses, potser, que són... Respirar un poc. Clar. Ja. Però per aquí va la cosa, És molt difícil. Molt difícil. És igual com avui per avui. Locutors del TV3 que es mengen la darrera paraula d'una frase. Això vol dir que ningú els hi ha ensenyat que la darrera paraula d'aquella frase s'ha de dir igual que la primera. No. Ja no hi és. L'última paraula no la sé. Això és el mateix. I recitar... Bé, ho dic perquè el dia, em sembla que és d'aquí un parell de diumenges aquí, hi ha un concurs, diguem, de rapsodes. Organitza el casal, que es diu Rapsodes Font Baixa. Font Baixa és la font que hi ha a l'entrar al poble. Doncs bé, hi ha gent molt gran que recita molt bé, gent jove que recita molt bé, però d'una edat i de l'altra hi ha gent que no recita gens bé. I es presenten en un concurs. I on és la respiració, les pauses, les comes, i sobretot no llançar un vers allí. Perquè si no, inevitablement, si no fas tot això que has dit, es reforça la cantarella, però d'una manera natural. No cal fer res, la cantarella surt... Perquè el text ja t'hi porta. I això que dius de fer-ho tot seguit està molt bé a l'Institut del Teatre perquè la memòria fa baixar i llavors es perden els encreuaments i això és una tàctica que hem fet aquest any realment potser disminuït una mica els noms que... Pauses, comes... Els silencis, a més, en el teatre són molt macos, que és precisament el que no podem fer a la tele. Nosaltres a la tele, moltes vegades que fem alguna escena parodiant no sé quina pel·lícula, Pep, que no estàs fent teatre! Hòstia, vale. Saps? Perquè moltes coses amb els gags que fem, aquests tempos no els podem fer. En canvi, amb un vers, amb una obra de teatre, t'ho permet i el públic t'ho agraeix. És a dir, també fas que estigui més atent i... No, i clar, si et descuides una frase al final i no lliga amb l'altra, queda el text... Sí, jo crec que és molt bona aportació del Josep Maria perquè és la manera, i passar per la lectura. Tot un enxambrat. Lo que son las cosas juntas, fem un verificat, saps el que vull dir? Vale? El que passa també molt és que quan fas la cantarella exageres molt la veritat de la frase i tornes a baixar. I l'última paraula Passa com els locutors de TV3. O la perd o la fas plana. Doncs jo què sé, l'Àngel, Sant Miquel, que té aquell vers tan de zona, doncs clar, gens fent l'ordre no podràs pas suportar. I vas deixar, en canvi, no podràs pas suportar, perquè suportar és molt important aquesta paraula. I llavors és això, fixar-te molt en els finals, i bé, com diu Josep Maria, respirar i fer les pauses quan toqui, perquè si no t'acabes quedant sense aire, anar fent aquesta oscil·lació. Perdona, tu volies dir alguna cosa? Ara passo. En relació amb això també, ja no només les cantarelles aquestes, que a vegades els vers, sobretot les rimes, els porten cap aquí, sinó també a vegades el fet, sobretot quan són actors joves que han començat fent pastorets, fent paper còmic, que acaben, els acabes portant en una altra
fent aquell matí, dius, quina palles d'ajudar aquí, que no estàs Ja. fent. Hòstia, molt bona aquesta perquè... Llavors, en el teu cas, el fet d'imitar i tenir diversos registres, la pregunta fora, series capaç de fer tota una obra seguida fent d'Osborne, fent de... Sí, és que ja ho he fet. Tota una obra seguida, Sí. Doncs el teu personatge... No, d'Osborne no, ja m'agradaria. Passaria pipa. Ho dic perquè aquí és on tenim feina moltes vegades, en treure-li A l'altre personatge, no? el personatge que porta enganxat. Molt bona aquesta, perquè això crec que és... Diu, home, si estic veient el Naïm, no, Ja. falta que hi hagi una paraula que sigui la mateixa. Ja, i tot això fa... Llavors està en el teu cas que ets capaç d'impostar-te a tot l'extrem de agafin els gestos d'un altre. Això és un avantatge, una desavantatge, no sé, jo per exemple, van fer de Benet i Jornet, van fer taller de fantasia. Taller de fantasia, que hi van posar la música, vaig fer un parell de cançons jo i les altres el Dani Escorça i teníem 7 personatges cadascun. Clar, quan en una obra de teatre infantil tens 7 personatges, per mi era un bombonet. I cada personatge, clar, no veies, eren tots diferents, eren 7, però em vaig permetre la llicència d'un personatge, el meu personatge era en rock, però era en rock a la Índia, en rock a l'espai, en rock no sé què, i quan estava a l'Àfrica vaig fer, el personatge era en Joan Pere. Clar, jo no deia que era en Joan Pere, jo anava al vestuari d'aquell personatge, arribem allà a la selva, ai, sembla que venen els indis. Clar, la gent reien molt, però clar, perquè identificaven que era el Joan Pere, jo vaig anar seguint, però no el vaig perdre, eren 7 quadres, eren 7 històries, i vaig fer que... L'altre era un andalús, que no era Albertino Osborne, perquè jo era molt jovenet, però era un andalús, que havia parlat castellà i tal, i podia ser andalús, i doncs andalús, vamos a llegar a la luna, i senyor Silvi. I res, i sí que va bé perquè ho pots aprofitar, i quan vaig fer... feien molts infantils, van fer la caputxeta vermella d'en Cuquart. Aquí el llop tenia una veu, després tenia la sort que es disfressava d'àvia i feia la veu d'àvia. Quan van fer el Macdoth en l'Espantocells li vaig buscar una veu. Vostè perdoni, aquest sembla un bon camí. I aquest l'havia de mantenir durant tota l'obra, aquesta veu així, d'aquesta manera. Bé, és la manera, si pots canviar el registre, està bé, però també ha de ser un registre creïble i que tota aquella obra t'aguanti, que no cansis i al final ja surti una altra veu que no és. Però bueno, és... També l'actitud del personatge, el que no podem canviar és la manera de... La teva veu no la podem canviar amb un actor convencional, és la teva veu, però l'actitud sí. I si l'actitud la canviem i la manera de tirar les frases les canviem i el to el canviem, encara que sigui la mateixa veu, ja no estaràs veient un Naïm, ni estaràs veient un Jonàs. Però és molt difícil, això. És molt difícil. A mi em passava que clar, feia el Jonàs i abans havia de fer un paper còmic, i com ho faig perquè no sembli un Jonàs? Buscava una altra història, un altre tipus. Quan ho deies em veia reflectit perquè dic que això em passava a mi. Llavors estaria bé que l'expressió corporal ens ajudaria també a fer una mica tots aquests passos. Jo crec que és també, per això ho podem veure a dia d'avui a la televisió, ho podem veure amb actors com Bardem, per exemple, és un crac. Tu veus Bardem, el veus amb el Gran Patrón i el veus amb, no sé, en qualsevol altra de les pel·lícules i estàs veient, d'acord que un portarà barba, l'altre no portarà barba, però l'actitud. Te la creus, l'actitud. I a més aquí tenim l'avantatge que no hi ha subtitulat, és ell. Saps? I estem veient el treball que fa. Doncs és això, és la manera de caminar, però que és molt difícil mantenir Tossart, un altre geni amb això. Perquè moltes vegades els actors estem més a vegades amb el text i no tant amb l'expressió corporal. No, però és part superimportant, és l'altre 50. És l'altre 50. Crec jo, és 50-50. És tot. És el text, és la interpretació tant en text com en actitud, en acting, i és difícil, però hem d'anar amb això, amb aquesta línia. Podríem dir que si algun actor, sigui amateur o no, té una sèrie de gesticulacions que fa sovint, recursos, és com que tu quan fas imitacions tens tota
una sèrie de paràmetres que pots anar modulant, la veu és més així, més aixà. Pot ser que tingui un personatge, una manera d'actuar i que no passi res, és a dir, tu el veus en obres diferents i dius, està fent el mateix personatge. Això passa amb el Joan Pere. Lluís Omar. Per això no quan he posat l'exemple de gent que canvia no he anat i pensat en la Marc, però dic no. Però no és dolent, és dir, si l'acting és un, però tu te'l creus i a tu et transporta a un altre personatge, que és el que ha de ser, jo crec que és vàlid. Jo crec que si un corporalment no pot o no li surt, encara que ho hagi provat, l'important és que ho provi i que intenti canviar aquell personatge, més oscur, més espitat, però si no pot ser, jo crec que és vàlid, per mi. Per mi, si després em fa creure tot el que em diu, si després tot m'ho diu igual, arriba un moment... Jo amb els personatges, amb molts dels que imito, inclús he tingut la sort que els he pogut demanar consell de com imitar-los. I us puc posar exemples. Un el Joan Pere, l'altre el David Verdaguer, que clar, quan em van dir has d'imitar el David Verdaguer, dic, com l'imito jo? Li envio una nota de veu, dic, David, digue'm un parell de notes de veu o alguna cosa, perquè t'haig d'imitar la setmana que ve al Polònia, dic, i no sé per on agafar-te. I m'envia un missatge, diu, sobretot marca bé les R's i les S's. Benvinguts a Tabús, un programa on riurem amb persones de què en principi no ens n'hauríem de riure. Però em va remarcar molt això. Al dir les coses, esperar i tirar l'acudit. Pam, pausa. Però clar, això és un privilegi que un company que havíem fet Cracòvia junts, hòstia, ja és que això, llegàvem a fer una cervesa, ens pixàvem de riure perquè dic, hòstia, David, és que ja és l'últim, jo trucar als personatges, perquè m'envien una nota de veu. I en el cas del Quim Masferrer, que ens coneixem de quan estàvem en el club amb l'Albert Tom, o sigui, l'Albert Tom és un dels casos que ell em va demanar que jo l'imités amb ell. O sigui, Albert Tom, que per passadissos de TV3 em diu, escolta'm, Pep, tu em sabries imitar, mi o no? Sí o no? És important l'actitud, el baixar coll o no baixar coll. Per exemple, a mi em toca fer de Pep Sala i per fer de Pep Sala és que m'haig d'encongir. Si no, per molt que em caracteritzin, no veus el Pep Sala per enlloc, no? I en el cas del Quim Masferrer, que havíem coincidit en el club, clar, quan em van dir per imitar-lo, més o menys, ja el tenia, però ell em va donar una sèrie de... Diu, jo sempre faig, sempre, amb les mans, sempre faig això i això. Vale? És com que vinc, vale? No estic fent de Masferrer, però el veieu o no el veieu? Sí. Ho veieu? Escolti, que està quedant bé això, que està quedant bé. Ens ho està gravant. Vull dir, que és molt important jo perquè en el meu cas faig imitacions, però és igual, si em toqués crear un personatge, que és una cosa que també potser és més interessant, no? Que no copiar, perquè moltes vegades dic, hòstia, a mi em paguen per fer el que fan els altres, vull dir, soc com una mena com els xinos, no? Faig còpies. Però, bueno, jo m'ho passo molt bé, però sí que és xulo crear. I moltes vegades, ja et dic, l'acting és imprescindible perquè et porti a un personatge. Vull dir que, bueno, no sé, estem ja pràcticament acabant, jo m'ho estic passant molt bé, però... Escolta, tu al principi has dit que el Josep Maria de la Coordinadora, sí, que també és de Mataró, et va demanar per participar aquí al Congrés. I ara jo si et demanés, o el Josep Maria et demanés, que imitessis un personatge dels Pastorets de Mataró, quin imitaries? No, jo imitaria en el Jonàs del Pere Angles pare, que era el meu referent a la Sala Cabanyes. El que passa que, hosti, fa tant temps que no l'imito, però el Pere Angles per mi era... Jo tenia 13 anys, que va ser quan vaig entrar allà, i estava enlluernat amb aquell senyor, que feia riure, que devia tenir potser en aquell moment l'edat que tinc jo ara, o un pèl més, potser devia tenir 60,
I jo em veia reflectit, dic, és que vull fer això. I per mi era un referent, és que el Pere Angles, pare, no? Perquè el Pere Angles fill, que és dramaturg, que ha fet moltes hores de teatre, i per mi, ja et dic, és encara un referent, i fins i tot abans de morir el vaig anar a buscar, el vaig portar a un d'aquests espectacles que faig jo, i em va fer molta il·lusió tenir-lo al pati de butaques perquè veiés una mica tot el que sense ell saber-ho em va ensenyar, no? Vull dir, és xulo. Vull dir que... Ara m'has fet emocionar. Jo també soc molt ble d'assolellada i m'emociono, però bueno, és que són vivències, són coses, per això quan em van dir una masterclass, dic, home, més que una masterclass, jo us explicaré una miqueta tot el que he viscut durant tots aquests anys i de l'escola on vinc, que és el teatre amateur, que el valoro moltíssim i no me n'amago mai de dir que vinc del teatre amateur i que, per desgràcia, o no, no he anat a cap escola que m'hagin ensenyat a fer teatre. Si a tu et donessin, per exemple, et proposessin fer, un Hamlet... Sí, m'encantaria. M'encantaria. El problema està en què quan sortís la gent no riés. És un greu problema. Sí, és el que he dit al principi de l'etiqueta. El Joan va fer un Frankenstein en el TNC i, pobre, ell intentava fer el Frankenstein i jo veia quan la gent es volia riure, i ell no pot... I llavors, no t'has plantejat això, un repte actoral? M'ho he plantejat i de fet m'han ofert un parell de coses que no les he pogut agafar, però per raons òbvies. És a dir, a dia d'avui el teatre de text, el circuit teatral, està molt complicat i està molt apretat. Quan dic apretat, és que està molt apretat en quant a horaris i tot, perquè clar, fer sessions dimarts, ara ja estan traient i estan passant a dimecres, però dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, 2 passes, a vegades dissabte 2, alguns dijous matinals per escoles. Jo tinc família, avui m'ha acompanyat el meu fill, Teo, que s'està avorrint com un ostre, perquè s'ho sap tot de memòria, però bueno, avui m'ha acompanyat el meu fill, després tenim bolo a Torrelameu i em fa d'assistent i em fa... Bueno, m'acompanya perquè no m'adormi per la carretera i ens va de conya. Aleshores, exacte, aleshores també tens vida i vols disfrutar de la família. Si feia aquests 2 projectes que m'oferien, jo mentre anava cap a casa, un era quasi segur que el feia, que era La vampira del Raval, i havia de fer un paper que deixava el Pep Cruz. Però mentre anava cap a casa pensava, bueno, a partir d'avui quin serà el meu dia a dia, no? I anava fent, hòstia, dimecres teatre, dimecres teatre al vespre, però al matí a les 6 del matí al Polònia. Després dijous hauré anat al teatre al Raval, hauré anat el dimecres i m'hauré d'aixecar aviat per anar a la vegada al Polònia a les 6. El dijous vinc del Polònia però me'n vaig a fer teatre. El divendres teatre, el dissabte teatre, 2 passes. I diumenge de regalo, otro perrito piloto. I vaig pensar, hòstia, potser no és el moment. I el que m'ha frenat és la relació, o sigui, el fet de poder portar els meus nanos a l'institut, anar-los a buscar, dinar amb ells, ara amb el gran que s'ha de canviar d'un lloc a l'altre, buscar quin serà el seu nou lloc per anar a estudiar, amb la filla portar-la al atletisme... Bé, i és bàsicament per això, perquè... I què passa? Que com que tinc aquestes 3 històries meves que em funcionen molt bé, hosti, penso... El Joan Pere encara està fent teatre. És un objectiu que tinc a més llarg plaç. Quan no hagi d'encarregar-me'n tant dels meus nanos i pugui, en aquell cas potser anirem amb la meva dona, anirem amb la Txell a teatre, i aleshores serà la primera fila guapa encara farà teatre. I aleshores potser, perquè jo em veig, si hi ha salut i tot funciona, molts anys dalt de l'escenari. I clar, aquí quan van posar masterclass, masterclass d'actor, dic, hosti, normalment no em posen mai actor, o em posen humorista, em posen showman, em posen còmic, i realment tots els humoristes, la majoria d'humoristes, la majoria de còmics, etc., són actors. Per què? Perquè ens hem format en el teatre amateur i perquè venim de pastorets, bàsicament tots hem passat per pastorets, ja siguin d'en Pitarra, siguin d'en Pàmies, siguin de Folch i Torres,
o siguin de la veïna del Sisè que ha fet uns pastorets. És igual, tots venim dels pastorets. I ja et dic, no ho descarto, i a més que seria un repte personal perquè vaig fer el Judes de la Passió fa molts anys i tret dels assajos que quan sortien les monedes de plata la gent reia, hòstia, el dia de la funció i tal va anar prou bé. M'agradava aquell moment de tensió, de mala llet, el moment que més m'agradava, a part del de penjar-me, era el de tirar les monedes, aquella mala llet, rebotar les monedes a terra. O sigui que sí, que ja t'ho farem saber quan faci. Una pregunta, si hi ha temps. Has parlat dels orígens, has parlat de com actuar, com millorar, com a actor i com a músic, com a la guitarra. Bueno, exacte. Em sap greu perquè ens estem passant de temps, no sé si algú de la coordinadora, a quina hora? Tenim 5 minuts més? Tenim un quart, val. Sobretot aixequen perquè, és el que us deia, que això pot donar per molt. La guitarra, mira, l'he portat i ja veus, no l'han fet ni servir. Que dius, bueno, el tema de la música també és molt important perquè moltes de les obres són musicals i se'ns exigeix molt als actors que no només actuem, interpretem, etc., sinó que a més cantem. I això està sent una cosa bastant habitual en tots els àmbits. És a dir, en el Polònia hem de cantar. En els pastorets la majoria es canta. Quan es fa es fa un musical, per descomptat que es canta. Aleshores, el tema de la guitarra va néixer que vaig aprofitar una cosa que se'n deia servei militar. Vaig aprofitar-ho per aprendre a tocar la guitarra. Perquè vaig tenir la sort que jo anava per una mena de camaretes, on érem 6 soldats, 18 anys, érem 6, i vaig tenir la sort que els altres 5 tocaven la guitarra i eren del barri de la Mina de Barcelona. I tocaven rumba i tal, i em van ensenyar 3 acords, ells no podien sortir perquè estaven sempre arrestats, no podien marxar, i jo no podia sortir perquè no tenia pasta. Llavors vam fer bones migues, a plaza que no me lo toquen, i jo estava bé, protegit, vaig passar una mili, vaig aprendre a tocar la guitarra, i aleshores la guitarra quan vaig, la tenim aquí, si de fet l'hem portat per si la fèiem. Mira, farem una cosa, fem això, l'enxufem aquí. Llavors, també hi ha hagut una cosa que amb el confinament he après a tocar el piano, que és una cosa que teníem un piano d'un espectacle que vaig fer, que ens el van cedir, però clar, era una pena, un piano tan maco i que a casa ningú el tocava. I clar, hosti, t'estàs gairebé, no sé, 2 anys, però t'estàs 4 mesos tancat a casa, que no pots sortir i tal, dic, és el moment d'aprendre a tocar. Vaig començar, igual que amb la guitarra, amb 2 o 3 acords, i ara si tinguéssim un piano, ja sembla que en sàpiga. La guitarra també m'ha anat molt bé per al tema de l'espectacle, per fer humor amb música, no? Hi ha una cosa que no hem parlat, veus, les imitacions no tan sols són les imitacions parlades, sinó que a més imitacions amb cantants sempre m'ha agradat. Tomeu Penya, Lluís Llach, Bertín Osborne, Elvis, etc. Aleshores, jo sempre explico una anècdota, marca més sobretot, que no em sabria greu que s'us cogués l'arròs. Jo sempre explico l'anècdota que jo em volia dedicar, em vaig escriure un text on dic, que jo de petit volia dedicar a la música, no? I la meva àvia em va dir: Josep, tu quan siguis gran, a què et penses dedicar, fill meu, perquè les notes van fatal. I jo li vaig dir: iaia, no pateixi, perquè jo de gran vull ser músic. Com els postres? Trobo que et fotràs de gana, Josep. Dic, no, músic de veritat. I la meva àvia em va mirar de dalt a baix, diu: ah, esclar, no, i ara que et miro així de dalt a baix trobo que podries fer com l'Elvis Presley. Dic, voldrà dir Elvis Presley. I jo li dic, bé, Elvis Presley. Perquè, mira, Josep, l'Elvis Presley és alt. I tu, Josep, ets alt. L'Elvis Presley canta bé. I tu, Josep, cantes.
I això sí, Josep, i això ja t'ho dic jo, fill meu, que l'Elvis Presley és guapo. I tu cantes. Us hi heu fixat aquí, a veure, això és una història que... Us hi heu fixat que hi ha unes pauses, hi ha un tempo d'esperar que rieu i quan heu acabat de riure vosaltres no he estirat més, ja he tirat l'altra rèplica, clar, aquí me l'estiro jo sol, no? Però us heu fixat en això? Ho he fet perquè veiéssiu una miqueta el fet de no exagerar més, és dir, l'Elvis Presley ja fa gràcia, pom. Un altre, pum, pum, ha, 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 pum, paro, torno, vinc, pa, i remato l'acudit i tu cantes. No? I aleshores segueixo. I aleshores, clar, la meva àvia, que et digui això una àvia, t'emociona i dius, coi, ara s'acosta el festival de fi de curs de l'escola, dic, anem a veure el director i a veure què passa. I llavors jo explico que vaig anar al despatx del director i que el director era un home amb molta presència i patia d'asma. I sempre, quan em veia a mi, tenia el Ventolin a prop i el buidava. I només entro jo per la porta, em veu el director i fa... Què desitja, senyor Plaza? Dic, miri, que s'acosta el festival de fi de curs, m'agradaria fer una cançó de l'Elvis Presley amb la guitarra. Diu en anglès, la cantarà. Dic, home, si vol li canto un gallego. Dic, però perdrà molt això, Diu, no, si ho dic perquè vostè en anglès és molt dolent. També. Que no calia, saps? I aleshores, una cosa que no havia vist mai, el meu director, el director va agafar el Ventolin i va fer un senilari. No havia vist mai això, jo. Va agafar el Ventolin i va fer... I em va dir... Que la força l'acompanya. Va arribar el dia del festival de fi de curs i jo estava molt nerviós. Bueno, ara tot això escenifico, em poso d'esquena, tot això, i aleshores aquí és quan faig d'Elvis Presley perquè em dona molta confiança el director, no? I aleshores arribo allà, em giro, m'acosto al micro, no? Naturalment, allò tipus Elvis, una cosa així. Ja va, això sí. I faig així. Aquell dia no va aplaudir ni Déu. El dia del festival de curs, fins i tot a la sortida, la meva àvia, envoltada d'altres àvies, que li deien «Caia el vostre net, quin anglès més tancat que té!» Diu, és que l'hem enviat fora, s'ha costat quartos, això, I aleshores, doncs, bueno, una miqueta, per fer una petita mostra del que fem, aprofito la guitarra per fer molts altres personatges i per anar fent aquests petits gags que sense que siguin, com us heu pogut fixar, no és que sigui molt estirat, però vas portant d'una àvia que et pregunta, que està preocupada per tu, què faràs quan siguis gran, et porten a l'escola, on vas a veure el director, et porten a una sala d'actes on estan els pares i tu interpretes, clar, tot això ho juguem amb els llums, fem fos, fem llums, jo em giro, pujo el coll de la camisa, començo a fer tota una sèrie de moviments molt... I si us sembla podem acabar amb un tema, fem una cançó per acabar i anem a dinar perquè ja serà l'hora. Hi ha una cançó que segur que coneixeu que es diu Boig per tu,
En aquest cas tots estem bojos pel teatre, estem bojos pels Pastorets, estem en el 4è Congrés de Pastorets de Catalunya, ojo. I no ho tenia preparat, però crec que pot ser una bona... Si no ho arribes a dir tu, com et dius, perdó? Noel. Si no ho arriba a dir en Noel, noi, no toco ni la guitarra, vull dir que estava aquí per si un cas. Però ara imaginem-nos, doncs, per exemple, el Boig per tu, com el cantaria Pep Sala i intentem posar altres personatges, no? Perquè una cosa que també havia pensat, que podíem fer, per exemple, el president del govern espanyol, que és un dels personatges que més m'ha costat, com recitaria, per exemple, un esverus, no? Que és un dels dos esbirros del Satanàs, no? El president, de fet, és una veu així com molt baixa, que a l'hora de projectar en l'escenari costaria, perquè és... Como presidente del gobierno, quiero decirles a todos y a todas que me encantan los Pastorets y me gusta este papel que me he preparado a ver si paso la criba. Terra de nada que sostens la planta. Pausa. Els esperits del mal desitgen noves i jo en soc missatger. Satan m'espera. Esberla't, doncs, terra per fer-me pas i draga! Ja estaria, Bueno, com estem ja a dinar. Aquesta és una cançó que es diu Boig per tu i diu així. La terra unit d'esperit, nen estic boig per tu. Em passo els dies esperant la nit. Com et puc estimar si de mi estàs tan lluny? Servir-li a acabar. Ara com ho faria Manolo García, la part de la tornada, Sé molt bé que des d'aquest bar, que soc de Barcelona, i amb molt de calor, jo no puc arribar, ets tu. Però dins la teva copa repassarà la teva llum. Una pèl de dificultat més, com ho faria Joaquín Sabina? I en català. Bon noi, si dissabte matí les llàgrimes entran dutxa i quebrar avui. Serrat. Em quedaré atrapat. Que vida aquesta llum. Servir i acabar. Boig per ell. I ara vosaltres com ho feu això? Ara veus com ho molt bé!
aquí el Josep, Toni, Bernat, gràcies per haver escollit aquesta masterclass, aquesta humil masterclass. Crec que ens ha servit a tots, inclús a mi per refrescar coses. Hòstia, un autèntic plaer. Visca els Pastorets, visca Catalunya i escolta, que per molts anys i teatre, molt teatre. Moltes gràcies, Pep. Ha sigut un plaer per part nostra, pels anfitrions i per la coordinadora. I no res, torna quan vulguis, sempre seràs benvingut. Quan ens convideu cap aquí. Perfecte. Una cosa, ara seguirem al Marc, el nostre portador, per anar cap al pavelló. Sigueu puntuals tots ara allà perquè farem una foto tots conjunta, d'acord? Allà al pavelló. Posem una càmera alçada i així podem fer una foto tots junts, d'acord? Per tant, anem cap allà i a dinar. Permeteu-me abans, no cal que posis micro, no, ara permeteu-me, però hem fet una cosa que no s'ha de fer. Ens hem allargat molt i abans us he dit que no havia de durar tant. Gairebé hem estat mitja hora més de la que tocava, però avui era una cosa molt especial i no era una funció, sinó que era un compartir vivències i realment m'ho he passat molt bé i he flipat quan he vist ara l'hora i dic, mare de Déu. Ens ha fet curt. Gràcies.